una nova categoria, amb rivals molt durs, equips molt exigents, però bueno, al final crec que lo important és fer una bona temporada, estar dalt, crec que l'objectiu és clar, crec que l'important serà agafar minuts amb aquesta nova categoria professional i al final l'important és que l'equip estigui a dalt i es faci un bon any. Grupalment de l'equip sí que podríem dir la permanència, però tot i així jo crec que podem fer un bon any i aspirar a posicions més altes que la permanència. I individualment no tinc un número concret de gols, però sí que el meu objectiu és ajudar al màxim a l'equip, jugar al màxim de minuts i sobretot com a delantera doncs marca crec que també és un objectiu que tenim sempre durant la temporada. Villarreal és un club que des de fora es veia que apostava pel femení, tot i que estigués a segona doncs es veia que estaven fent les coses bé. I al pujar a primera doncs també és un nou repte per club. Crec que a mi també em pot anar bé per donar-li aquest plus a l'equip de l'experiència que vaig tenir l'any passat ja. I la veritat que el projecte que tenim endavant doncs em va agradar molt. Bueno, al final l'experiència crec que és única, crec que al final el bo que tens és que aprens moltíssim, tens cada dia tens moltes coses per aprendre i bueno, al final crec que l'important és seguir treballant perquè arribin aquestes oportunitats i segueixi aquesta dinàmica i al final seguir aprenent d'ells, que són al final els millors. Bueno, al final més que responsabilitat per mi és un honor, em fa il·lusió doncs, mostrar el camí a les petites, sobretot que puguin veure que es pot tirar endavant, que podem jugar a categories altes tot i que vinguem d'Andorra i crec que per mi és un honor i encantada de poder-li mostrar el camí. Al final tot ajuda, tot és un plus. Al final tant la dinàmica del B que vaig tenir l'any passat com la del primer equip, al final et dona una passeta endavant i al final t'ajuda a donar aquest plus a la selecció i fer grup, a part de l'experiència que et pot arribar a donar. És difícil, noies que puguin jugar a Andorra doncs, el número reduït, a poc estan fent bona feina, estan fent una lliga interna de futbol femení que abans quan jo estava allà doncs, era difícil i no hi havia, havíem de jugar a la lliga catalana i a poc doncs, van sortir noies, també algunes han anat convocades amb la selecció catalana i crec doncs, que es va veient la progressió i sí que ens falta doncs, fer aquest pas endavant que ara aquest any el Nenfab seguirà jugant a preferent que també crec que al pujar de categoria doncs, ajuda que el nivell vagi pujant a poc, però bueno, és difícil, però si ho hem aconseguit unes quantes, segur que altres ho podran fer endavant. No, al final responsabilitat, no? Crec que al final portar la bandera d'Andorra per tot arreu crec que és un orgull més que una responsabilitat. Al final crec que el destí determinarà fins on puc arribar i al final jo donaré tot el que sigui per arribar al màxim. Jo sí que li vaig preguntar com estava el club, sí que havia vist també en anys passats que entrevistes que havia fet que deia que estava molt content aquí al Villarreal, que des de que va arribar l'han cuidat molt, tant en estudis com futbolísticament. Després també veure que ha tingut experiències doncs, amb el primer equip també es veu que, doncs, que estimen a la cantera, als joves i per mi doncs, també em va mostrar una mica el camí de que era un club que realment aposta pel futbol, també pel futbol femení com he dit abans, que es veia des de fora i res, la veritat que em va donar bones sensacions per venir. I bueno, abans també ja parlàvem, abans quan estava el Rayo, tant en quant sí que ens anàvem escrivint tant en quant, i al final no només això, sinó que sempre ens hem mantingut informats.